Benvinguts a Puigcer dels 3. 5, 4, 3, 2. Això, què? És un vídeo. Sí, clar. Literalment, Men Legends. Has vist això? A on? I es veu la puta matrícula del cotxe. Sí, però no saben que aquest es diu Jordi Calzina, Baldomà, que viu al carrer Enric Morera. Doncs repostar, dóna-li el botó verd, ojo, ojo, ojo. Arranque paro. Sí. Hola, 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 hola. Veus? Pots deixar anar i es posa sol. Això és premium, eh? Gratis. Gratis. Bro, m'acaba de tomar 20 euros, cosa mejor. Però s'està amagant allà? O que està fent una foto al... Sí, ja veuràs, vindrà i dirà, no, no sembla res. Serà tot negre. O sigui, arribarem... Va, doncs, voleu comprar les pizzas amb Andresa? Teixi, vols fer la intro del blog? Digues on anem, Teixi. Estem anant cap a... És que no sé si dir-ho, Va. ¿Lo suelto? Digue... Tu hermano, dilo. Va, dilo tu. Ja està fet. Però aquell què fa, tio? Jodo. Què estàs fent? Per què t'has girat? Per què tenies els pantalons descordats? Teixi, on estem, tio? Això és Puigcerdà? Hòstia, no, se la tengo que hacer, que eso me... Hòstia! No, molt, eh? Dues alarmes, una per cada porta. La porta està oberta, la porta de l'entrada de la casa també està oberta. Digues l'adreça perquè puguin venir a atracar. Hòstia. Senyors, benvinguts a Puigcerdà. Demanem disculpes públicament en nom de tots els assassins, violadors. El que el tinent encara no sap que demà a les 5 del matí sortim cap a l'aeroport, però... No pots dir. Senyors, El vaig carregar d'aquí. Porto 2 minuts en aquesta casa, ja m'he carregat el saler de la cuina. que els diners són fill de... Això estava com aquí dalt? Estava aquí, jo aquí volia fer la broma. Però aquí què posa? Posa allà una L i allà una hoja. Jo no ho he entès. No sé, jo he vist que com d'aquí ha caigut això i té tota la sal d'aquí. Fixa't una cosa. Veus això d'aquí? No, en plan, ja sóc aquí. M'acaba de trucar... Però mentida, no? No sé si és mentida. Envia un missatge al Gigem, quan vegi el blog. Diguem, no. No, però amenaça el tio. No, és que no es fa això. Digue-li que el mataràs. No, quan arribi aquí ja m'estic preparant per matar-lo. M'he ficat sobre el cotxe i no surt ni al cotxe, directament. Sí. Sí, a buscar el Gigem. A fora, vés fora. Ja sabem què passa quan se n'ha coses on posar. Aquest salt que t'acabo de dir... No, espera. Vale, el salt que t'acabo de dir, amb els peus i tot... Un segon. Joder, és que no es veu. Ara, Calzina, espera. No, posa't més Calzina. Mais ma meilleure ennemie c'est toi, puis-moi, le pire c'est toi et moi. A la foscor que és molt més guapo que la vida real. Pues el Calzina, allí tan tranquil, s'està rentant les dents abans d'anar a dormir. Pues se'n riuen d'ell, saps? Venen a agradar-lo. Però aquests xius tenim nom, Gigi. El Biel Teixidor Cladellas i el Jordi Anguera Costa. Confirmes tu? Una caral. No sabia. Només has gravat el Biel. I aquí, ara està gravant el... Hola, quina qualitat que té la teva càmera. Què és nou? No, però té bona càmera. Sí, és nou. Però és que... Bueno, l'estrella. Wake up! Mira les dades que li cauen per la boca, quin puto... És que, bro... És que a més no ha d'estar còmode aquí, No. Ui, però grava ell, no a mi, tio. Però has vist el seu cul? És sexy, Tu, Calzina, no tenies uns cascos que eren l'hòstia? El Sony no sé què? El Sony Angel. Sony Angel, sí. Hola, nois. Benvolguts un altre dia més a
Puigcerdos 4. Bé, estem al dia 2. On estem, Gigem? Bé, doncs després d'invertir en bitcoins, ens hem pogut comprar aquesta propietat, 400 metres quadrats, totes les comoditats possibles, unes vistes, com veieu, magnífiques, una tranquil·litat molt inapreciable, que això a Barcelona no es té. Aquí, evidentment, no tens ni moros ni gitanos que et venen a robar. Veieu aquest punt d'aquí, a la muntanya? Doncs aquí hi ha el Juedo. S'ha llevat com a les 9 i he dit, com que sóc el primer en llevar-me, aniré a caminar. Sí, tenim el seu vídeo. M'he aixecat, evidentment he sigut el primer, perquè sóc el més responsable, que sempre arriba d'hora del grup. M'he aixecat molt d'hora, i clar, què fa el Juedo sol en una casa buida? Doncs res, i què he fet? He sortit per la finestra, he mirat un punt allà random, una cimera random, i he dit, allà. Bueno, no sé, direm que és aquesta, vale? Aquesta d'aquí, he mirat aquesta d'aquí, vale? Aquest era el meu target, però què ha passat? Que m'he trobat un amable senyor, i li he preguntat i m'ha dit, no, xicot, massa lluny, massa lluny. M'ha dit d'anar a un altre lloc, ja estic anant a Hills. I de Hills agafaré el GR11 per pujar, no sé, però bueno, a algun lloc pujarem, vale? Que vagi tot bé, i deixeu-me algú d'esmorzar, porfa. I doncs nosaltres estem aquí, que ara anirem a fer TikToks, i ara posem aquí el TikTok. Senyors, no sé què us heu de trobar, això està ballat. Dios me ayude. Però what the fuck, ja. Bueno, ara estic intentant buscar algú que sàpiga com pujar. No sé si es veu allà dalt. I bueno, si no, cap amunt i a cascar-la, bro. Ja s'han llevat els dormilegues. Llavors ara tenim un dubte. Com veieu aquí, està ple de cotxes. Com sé jo quin és el meu Mercedes quan estan tots els Mercedes aquí? Bé, fàcil, agafem la clau. En aquest cas jo la tinc al mòbil perquè és un cotxe modern. I tu l'obres, veus? I ara, clinc, clinc. No sé si haureu vist que som 4 només, però érem 5, no? Sí, no? L'àvia del Teixis pensa que el Juedo està dormint, però en veritat s'ha perdut. Acaba de passar una foto, Calzina. Bueno, aquí estem, la idea és pujar allà amunt. Bueno, pensava que es pujava per aquí, per allà posar zona privada de casa. Hòstia! Hola, espectadors. Acabem de tornar de la compra. Com veieu, ara som 3. Hem perdut també el Teixi. Oh, mira el Teixi, ja torna. Bueno, ja ha arribat, senyors. Mira, està tot ple de coses blanques. No sé què punyetes és, crec que hi ha orugues, no sé. Estem fora, estem a la porta. Bueno, ens hem quedat sols. Per on estan? Apareixeran per allà, suposo. O per allà? O per allà dalt. Doncs el Juedo ha tornat ja, està enmig del cotxe i ens explicarà la seva aventura, suposo, i els altres dos s'han pirat a buscar-lo. I ara anirem, em sembla, al poble, no? No han dit que anem a... Mira'ls. Bueno, ens entrarem d'on anem. Aquest és un dels 8 cotxes de la família Cladelles, tal com es pot comprovar. Hola! Bé, ara anirem a fer una voltecita amb el nostre Ferrari. Pues ara estem anant a Mónaco, al casino de Mónaco, a fer una mica de blackjack, no? Després per a contra la Calzina... Jo he trobat un exploit per entrar a les cases dels rics. Què collons? Tenim alguna font pública o alguna cosa així? I em deien, crec a la plaça, però crec que no és potable. I diuen, vols entrar? I jo, vale. Sí, si no dores en horitzontal, et perdeix la... Però no. Ahí. Sí. Després es gira i ja està. Vale. Molt bo. Aquest sí que és bo. Fill de put! Però no gravo tot el mateix, tio. Juedo, jo et gravo tu i tu em graves a mi. I ara què fem, Xixem? Posem els dos Els dos pops, en directe. Posem una a cada banda. A veure què veu cadascú. Una de l'Ina baix. Enguera. Mira, mamá sin manos. No, però és que va sol, o sigui, després funciona. Aquí hi ha una curva, va, confiem. Sí, confiem. Confiem. Escèptics. Se'ns ha pinxat una No, roda. però això és perquè, clar, estem en una pressió diferent. Tio, para de fer això, que si no tot està brillant. Bueno, nois, ja hem arribat, estem aquí amb el Niu. El Teixi ens ha portat a Bonport amb el seu Cotxe desinflat. Range Rover. Efectivament. Ningú més aquí al voltant. Per tant, jo puc cridar, puc fer... Allò és la gent que fuma vàper, no? Sí. És el Teixi. Us he enganyat. Ara anirem cap a Andorra per comprar paquets de... Sí, diu, això d'aquí és la frontera entre Andorra... M'acompanyareu per, literalment, comprar molts paquets de tabac, així estalvio diners. Porteu el DNI, no? Què DNI? Què DNI? El Teixi ens ha enganyat
no ens ha dit que anàvem aquí i anem amb el calçat adequat. Bueno, ara Epic Montage, oi que sí, Anguera? No. Come on, let's go. Let's go below zero and hide from the sun. So come on, let's go. Let's go below zero. You want to shake the world in your hands. You will never make it through. We're here, yo. Yo! Aquesta muntanya aquesta d'aquí, ara estem a punt de pujar. El Teixi va de líder de moment, neva. Estem aquí pillant neu, ara la portarem cap a Manresa. Llac Mangull. Saneja. A mi, irònicament, condria molt banyar-se, Però inclús ara, imagina, nevar-te banyant és una cosa que m'agradaria fer i mai he fet, i no porto el banyador. Però anal no compta. Saps el que fan les gitanes? Aquí podem veure el Calcinus baudomus. No ens podem acostar gaire perquè és una espècie molt perillosa. Com veieu, bueno, doncs va amb aquesta vestimenta. Ui, cuidado, que s'està acostant, Crec que ens ha vist, nois. Ens ha vist. No marxem. Què? Ei! Us preguntareu... Què fem aquí encara? Bé, doncs ens estem morint de fred, però el Teixi s'està fent un piti. Llavors estem aquí esperant que se'l faci. Som els únics que hi ha aquí. En plan, podem cridar... Ah! A veure, un moment, si hi ha un unboxing de la teva motxilla, què portes? Vale. Farem així. Bueno, primer de tot, paquet d'Oreos, el tirarem aquí. Segon paquet d'Oreos, el tirarem. Cartera, té mobilitat, mai se sap quan pot necessitar un bus. Portem també baralla de pòquer, un paquet de nous, no sé si és algun bo. Portem un carregador, mai se sap a la muntanya... Clar, però mira, perquè això d'aquí, no ho sabeu, però aquest arbre aquí darrere té enxufes. Crema de mans. Això per què, Calcina? Per fer una part. Però per què porta crema d'abans? No entenc. Unboxing del Bugupi de la seva motxilla. Què porta? Què s'ha de portar a la muntanya de veritat? Aigua. Tu, Calcina, portaves aigua? Menjar. No. S'ha de portar una navalla, alta muntanya, nevant, manta tèrmica, molt important. Cartera, si s'ha de subornar algú. La teva mobilitat? No. Alguns ibuprofenos i coses bàsiques per si de cas. Crocs? Crocs, Indispensables per anar a altes altituds? buf, guants i bona roba segons la meteorologia actual. Ja veure el Gigem, l'unboxing del Gigem? Això. Vale, doncs aquí res. Aquí porto el mòbil, sense cobertura. Aquí no porto res. Aquí tampoc porto res. Gorro? Que no és meu. Ah, i a sota, pues, una samarreta de màniga curta. Tu portes metxera? Unboxing del Teixi. Unboxing del Teixi. Unboxing del Teixi. Anaves de cotxe. Tabac. Imprescindible, és el més important a la vida. Alta muntanya, que mai falti, Exacte. Metxeros. Metxeres? Ai, ui. El deixem allà, Però aquest? portes 4 metges. Més metxeros, treu més metxeros. Aquest és nou. Li van espaonejant metgeros a les butxaques. I per què serveixen els metxeros buits? No us ho diré, és un Per omplir-los després. I a veure, tu, De neu. Anguera? Això, un unboxing de teu. Cartera? Si surt un cafè aquí dalt. Aquí. Galetes, per si entra gana. Això no ho he dit això fins ara, O què? No has esmorzat encara. L'has esmorzat? Sí. Glas de casa, per si torno a casa. Aquí portaria el mòbil, jaqueta, ultra important, a sota suadera i a sota banyador, per si surt banyito després. És impermeable aquesta jaqueta. Defineix impermeable. que no es mulla. No, no es mulla, és impermeable. Si es mulla la jaqueta, però no es travessa. Vale. En plan, és com un ànec. Si no li tires aigua, no es mulla. Que locura. I el James se'n va corrent perquè no s'amagui sense ell. Què fa? Sí, no? Ara són les 6 de la tarda. Hem dinat, jo m'he dutxat. Però no puc dir el que he fet a la dutxa, per motius... Però sabem tots. No sabem tots el que ha fet el Calcina a la No cal dutxa. dir-ho. Bueno, nois, el Calcina ens acaba de confirmar, efectivament s'ha fet una I per què has tardat tant, Calcina? Per què has tardat 25 minuts a dutxar-te? Crec que l'explicació està bastant clara en aquest vídeo. Els meus butxadors, senyors. Anirem a un casino? Amb quants diners sortiràs avui del casino? 3. Guillem,
Amb quants diners surts avui del casino? Els mateixos que entro. Teixi. Amb quants diners surts avui del casino? Amb 4 cops més, o sigui, amb 20 cops més. Avui em puc comprar aquesta casa. Avui li compro aquesta casa a nosaltres. Gigem, amb quants diners surts del casino? 4 millones! Tu, Anguera, amb quants diners sortiràs avui del casino? 1 milió! 15 he guanyat, eh? No, Teixi. No, Teixi. Ara mateix us farem un recompte de cadascú quan ha guanyat o quan ha perdut. Bueno, jo he dit que guanyaria 3, i he guanyat 4, però per culpa del flic he guanyat 0. Jo he dit que guanyaria 4 milions, he perdut 2 euros. Jo... Quan he vist que et sortia 20 euros, Sí, no, és que 3 euros. mira la pantalla del flipper que resulta 300, o sigui, Mira, jo ho explico. Jo l'he guanyat la Rolex, però a part he vist que la meva pantalla es tornava blanca. I posava allà Happy Hour, com si digués l'intro de Whisper Resort. Després he vist que el meu saldo ha començat a fer pampallugues. I he dit, hòstia, he guanyat i he perdut els diners. Això també és un consell d'inversió. Si hagués començat amb 10 euros, hauria tingut 300 paus. 300 pavos. I és més, hi ha hagut un moment que pensava que era un bug de la pantalla i he apretat cobrar, per si de cas. Ah, no era ni perquè tenies pasta, no per si de cas. No, perquè si hi havia un bug, aprofitar el bug. I bueno, i el Teixo ha vist que ha sortit allà un bitllet de 20... És que he flipat. De la bitlletera allà, tothom a apostar. És que Va, tornem a entrar, nois. aquests tres és literalment la definició de la imatge aquesta del minero que us posaré aquí. Això que veieu aquí al davant és l'antic cinema de Puigcerdà. Amb més de 100 anys d'història. Ara ja no hi és. L'han derruït per construir pisos de luxe a Puigcerdà. Però de totes formes, encara que aquest edifici estigui mort, està viu. A on? A les destrosaments. Perquè fa el 2021, tots junts vam anar a veure Spider-Man No Way Home. Aquí, aquest d'aquí, ha dormit en 2 llocs diferents a Puigcerdà. Una a casa seva i l'altra aquí. 3 llocs, i els bungalows. I els bungalows, és veritat. Així que ara, en honor del cinema aquest... Freud. Freud. Free. Ara, Guira, m'edites aquí, et recordem, val? Per què posa? Freud. Freud, tinc un deure. Això va dir Freud. Va dir, demano perdó en nom de tots els Va dir violadors. Casina, quina és la teva música preferida? Mais ma meilleure ennemie c'est toi. Fuis-moi. Le pire c'est toi et moi. Batalla de bodas de nieve. Fes-me una foto aquí amb el meu mòbil, por favor. Amb el seu mòbil, eh? Calla! Està relliscant. Sí, rellisca a fondo. Ai, que no pugem, eh? Veus que sortim amb pancartes? Estic a tope de casa. Sortim. El cotxe patina, ja no arranca, l'hem d'empantar nosaltres. És un vídeo que només entendrem nosaltres. Hòstia, perquè tinc el cabell blanc, no? Tot? Intent d'una esquerra. No, s'ha quedat, eh? Pul! Pul! Senyors, marxem, eh? Torner! Doncs va, anem. Anem a sopar, vinga. Pela el Mira el Teixi, culet. mira el Teixi, que èpic. On està el teixí? No, que ja no. Hòstia, sí que està èpic el teixí! Mira, ja que es vegi una mica. Ai! El Seat León ja no tira. No podem pujar-lo, tio. Llavors, l'hem empantat durant una carretera, bueno, un tros i mig. Mira com tinc el cabell. Tinc les mans congelades d'empantar aquest cotxe. I han anat a buscar les cadenes, que estan al costat de la casa I ja. pales per fer camí. Es veu blanc al Tinc vídeo. contra instinto, tio. Es veu blanc i no és per la llum. Igual sembla que sigui per la llum, però és que no és per la llum. Que no, tio. Tens més neu que el cap que les pistes d'esquí ara mateix. Deia, no, jo crec que aquest fin de no nevarà. Sí, el torner. Poc probable. A veure, una dutxa calenta entra molt, però clar, si algú es dutxa, els altres ens hem d'esperar. Doncs no, ens hauríem de dutxar a la vegada. Estem ara mateix en una mansió on hi ha com 5 lavabos, 4 jacuzzis i 2 No, saunes. però... Joder, hi ha sequia, no? Casina, si fas tota gaire al cotxe ens en anem endarrere, tu veràs. Una cosa, si sincerament, si ara comencem a tirar endarrere amb el fre de mà posat, què fem? Baixar al cotxe i aguantar-lo. Pul. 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 Però no crec que es caigui, no, el cotxe enrere. Vaig a tirar el volant cap allà. Hòstia, mira com venen. Mira. El team! El Dream Team. El team, jo surto fora. Puigcerdos. No ha passat res. Que veu! De res! La ruleta! La Rolex! Welcome to the happy hour! We are all cold as fuck! Què dius, perdó, tio?
Operation Ah, que Success. estàs gravant, bro. Success. Hòstia, ara on tinc el cabell? A veure com ho tinc jo. Guys, be honest, how cooked I am? Després d'aquesta èpica aventura on hem creat moltes memòries junts, Core Memories. Què farem per enllestir aquestes core memories? Una dutxa tots despullats, sí! Digues que són les core memories, explica-les. Pues una core memory és una memòria que recordes molt, pues, o perquè és molt bona, o perquè és molt dolenta, o perquè t'has passat molt bé, i llavors recordaràs tota la vida. I he de dir que això doncs, ha sigut un subidon d'adrenalina bastant. És una core memory. Una core memory, exacte, sí. Cooking by Teixi. Què estem cuinant, Teixi? Truites. Truites. Sí. Truites de què? Puta, res. Ah, de franceses. I paral·lelament estem fent verdura també, que ja està aquí cuinada. Ensaladilla, important menjar verdura. I mentrestant està el calzina anant-se'n descalç a la neu perquè té menys 4 d'IQ aproximadament. Mira, sí que es veu, Estem aquí al menjador del Teixi per fi. El Gigem està aquí tocant-se els peus. El calzina mentrestant està fora. Però bueno, que estem chill de cojones. El calzina està allà, veig que està gravant. Posarem aquí el footage de com es veu des de fora pel mig. Hey, yo. What do you do for a living? Take notes. Roblox, Fortnite, League of Legends, highest in the room, Travis Scott. Hope I make it out of here. We ain't stressing about the loot. Despedeix el blog. Pues no sé, mireu. Està nevant. Ens anem. Això sí que és neu, ara. Dans mon esprit tout divague, je me perds dans tes yeux, je me noie dans la vague de ton regard amoureux, je ne